Em portava molt pocs dies d'alcalde i ja vaig venir aquí, que vaig venir a veure el casal de la gent gran de Joan Casanelles, i vaig venir a fer una volta per aquí. I mirant la plaça vaig pensar que aquesta, que és una plaça, la típica plaça que està davant de la façana de l'Ajuntament, de l'antic Ajuntament del municipi de Sant Martí, que després es va annexionar a Barcelona i que ara és la seu del districte, i me'n recordo que vaig pensar que era una plaça d'aquelles que encara li calia fer una reforma. Respectant els arbres, que em sembla que valia molt la pena respectar, aquí el que havíem de fer era una superfície absolutament plana, amb zona de jocs, però que aquí lo important és el lloc de trobada, és el lloc de convivència, on tothom hi puguem estar, i per tant la gent gran, els nens i també la gent que necessita l'accessibilitat, perquè en compte l'accessibilitat la necessitem tots, tard o d'hora, tots necessitem que les superfícies siguin accessibles, una Barcelona per tots. Per tant, visca Sant Martí, que disfruteu molt d'aquesta plaça que és la vostra plaça major del districte i que per molts anys la podeu conservar i sobretot disfrutar. Aquí heu mantingut això antic, no? És la mateixa pedra que hi havia. La mateixa pedra, molt bé. Ben posada perquè les persones en disminució no caiguin. Molt bona tarda. La veïna d'aquí del barri, l'alcalde. Molt bé. Muy bien. Queda bé, no? Sí. Bueno. Miquel. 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 Ja. Sí.